Bona tarda. Els usuaris amb necessitats especials denuncien que els autobusos que cobreixen la línia de Tarragona a Reus no són accessibles. La Generalitat hispano-igualadina i dos usuaris en cadira de rodes es van reunir fa 2 setmanes per trobar una solució al problema. Un call center 24 hores o una major freqüència d'autocars adaptats són algunes de les solucions pactades. El Carles té 51 anys. Un accident de cotxe li va causar una lesió medular que el va deixar tetraplègic. Viu a Tarragona i per anar a visitar els seus pares a Reus sovint ha d'agafar l'autobús. Avui ha tingut sort. El primer autocar que ha arribat està adaptat, però malauradament això no és el que passa sempre. De fet, hi ha vegades que cap dels autobusos que cobreixen aquest recorregut són accessibles. Jo agafo sovint la línia de Tarragona-Reus, la necessito agafar, i fa com 3 o 4 anys que havien ficat uns autobusos hispano-igualadina de pis baix amb rampa manual, que les treien i anaven molt bé perquè no fallaven mai, no? Però des de fa 2 anys que pel motiu que desconec els han anat canviant i han estat quedant altres autobusos a l'hispano-igualadina que me trobo que vinc aquí per agafar i per anar de Reus a Tarragona, igual me passa un bus que no ho és, m'espero, el següent tampoc ho és, adaptat, no puc pujar, i el següent, i sovint me trobo amb 3 vegades o 4 autobusos que venen que no puc pujar. Els principals problemes amb què es troba és que alguns autobusos no tenen elevador mecànic, en d'altres no funciona, o quan n'hi ha, el lloc reservat per persones amb discapacitat ha estat substituït per seients anclats. Hi ha companys que per baixar de Reus a Tarragona han d'agafar taxi, perquè si han d'anar a un metge o tal, doncs ja no se n'enfien. Mai sap si arribarà, si no arribarà, doncs diuen, mira, per menys complicació agafem un taxi, però això no pot ser. El taxi és caríssim i a més tenim el mateix dret que tothom de fer servir un servei públic. Hi ha hagut altres companys que han anat amb el plana de Reus a Salou i després amb el plana esperats allà, de Salou a Tarragona, perquè diu, ni que tardis molt més, per almenys saps que arribes. Per intentar pal·liar aquesta situació, fa un parell de setmanes la Generalitat va concretar una reunió amb representants d'Hispano-Igualadina i 2 usuaris que van en cadira de rodes. El problema és que la regulació actual no exigeix l'adaptació de tota la flota de vehicles fins l'any 2028. Legalment, l'únic requisit que és que totes les empreses han d'anar adaptant progressivament fins a arribar a un 80% de la seva flota adaptada. Altra cosa és que nosaltres entenem que la distribució d'aquests vehicles adaptats ha de ser ben repartida en el territori. I en aquest cas concret, el que vam demanar a l'empresa Momus és que la línia Reus-Tarragona, que per nosaltres és una línia estratègica i molt important, hi hagi, com a mínim, dels 4 vehicles que hi destinen, 2 plenament adaptats. Fruit d'aquesta reunió, l'empresa va assolir diversos compromisos. Activar un call center 24 hores per facilitar l'hora exacta de l'autobús accessible, adaptar la meitat dels vehicles que fan aquest recorregut i que els caps de setmana i festius, quan la freqüència és inferior, tots els autobusos seran adaptats. Per la seva banda, la Generalitat es va comprometre a continuar efectuant inspeccions per comprovar el compliment de les mesures proposades. El sector de la